Vols obrir un restaurant o bé un fast food? Vols vendre aliments? Vas una mica perdut. Estem aquí per ajudar a fer el teu negoci millor. Si vols obrir-lo a Barcelona, vull que escoltis això. Has de complir una normativa, això ho has de tenir clar. Vine aquí a l'agència, et podrem assessorar. Vols evitar sancions o un possible tancament? Vine aquí a l'agència i res anirà malament. La primera cosa que et caldrà és un lloc on de la millor manera puguis treballar. Has de tenir un local que pot ser petit o gran. Distribueix molt bé l'espai, els clients t'ho agrairan. Tingues espai pel públic i un bon menjador. I per canviar-te has de tenir un armari o un vestidor. Magatzem o bé prestatges on guardar tot el que tens. Congeladors, neveres per conservar els aliments. També serveis higiènics pel públic i el personal. Aquests són els espais, això és tot el que et cal. I a l'hora de dissenyar o reformar el teu local, tria un bon material per terra, sostres, parets, fàcil de netejar, no sigui massa absorbent. Rajoles mal col·locades, són plegues assegurades, posar bé el material és d'importància vital. I vigila bé el circuit de tots els aliments, estigueu alerta. No es contaminin entre aigua freda i calenta per netejar-se les mans, eliminar brutícia, domina tal local. Si el menjar vols manipular, has de tenir superfícies suficients, també piques diferents, una per mans, una per estris i una pels aliments. El rentar vaixelles ha de ser d'ús professional i no oblidis el tractor pels fums, això és el que et cal. I recorda que l'equipament ha de ser de fàcil neteja. Fusta no, que absorbeix, ferro no, que s'oxida, ser inoxidable és el millor per la cuina. Recorda, això és el que et cal, genial. Treballar bé, ja pots obrir el teu negoci a Barcelona. Només dir-te que abans de començar ho hauràs de comunicar. T'hem de registrar a l'Agència de Salut Pública.